Som la xarxa de museus i etnològics locals de la Diputació de València, que està integrada per 30 museus del nostre país. Avui, en el Dia Internacional dels Museus, voldríem contar-vos què som i el que fem i convidar-vos a que vingueu quan tornem a obrir les portes. Som museus xicotets, ubicats en diferents municipis del nostre país, profundament arrelats al nostre territori. Formem part de la identitat d'un poble, del seu saber, del seu patrimoni. En los museos de kilómetro cero cuidamos las relaciones entre profesionales y público, porque sabemos que con calidez y proximidad adquirimos aprendizajes más significativos. En los museos locales no competimos entre nosotros, colaboramos en una etnored porque cada uno tiene alguna idea o experiencia para ofrecerte. Som molts i estem arreu del territori valencià, en la muntanya, en la costa, en ciutats, en pobles. No hi ha dos museus iguals. Cada uno es reflejo de su sociedad y medio ambiente. Demostramos sus modos de vida, objetos y memorias. Los museos locales son tu casa. Somos espacios de cultura y kilómetro cero, de proximidad, sostenibles, y somos espacios de aprendizaje, con un análisis crítico de la realidad. Somos museos sostenibles que investigamos ecosaberes, sistemas de valores, prácticas sociales, tradiciones propias de la cultura sólida, que nos pueden ser muy útiles para encontrar soluciones al problema del presente y para posibilitar un futuro sostenible y solidario. Fem recerca de la cultura local. Identifiquem, posem en valor i difonem un patrimoni viu. Provoquem reflexions des de l'àmbit local al global, perquè relacionem el patrimoni de proximitat, el territori i els valors comunitaris amb les preocupacions actuals al món. Si oblidem part de la nostra cultura, perdem la nostra història. Els museus, contra l'oblit, apostem per la memòria. A través de la etnologia, contribuïmos a la formació de la ciutadania, consciente de la diversitat cultural i de los valores propis. Com que la cultura canvia, nosaltres ho fem amb ella. Els museus són un bon lloc per a representar els canvis i entendre'ls. Ho fem amb la mirada des de l'etnologia. Amb l'etnologia ens nodrim de tot allò que compartim amb altres societats i alhora gaudim d'allò que ens fa úniques. Els museus etnològics locals són espais que a través de l'estudi de les nostres col·leccions generen coneixement de la societat passada i de la present. Som dipositaris amb elements claus que configuren la nostra identitat. La mirada del museu és col·lectiva. Som museus de diàleg. Et convidem a opinar i a participar en un intercanvi mutu. T'escoltem i volem els contes que t'agradaria veure i experimentar al teu museu. En els museus locals de la Noxarxa tenim un lloc per a tu. Sigues menut, gran, dona, home, estimes d'una manera o d'una altra, o vinguis d'un lloc proper o un altre llunyà. Tenim un lloc per a tu perquè volem ser un espai intergeneracional, intercultural i inclusiu de la nostra diversitat. Som museus que busquem consens ciutadà. A través de la cultura, busquem establir els denominadors comuns que ens facin possible la convivència ciutadana, des d'una perspectiva lliure, crítica i democràtica. Estem immerses en una profunda crisi que ens fa plantejar-nos un model possiblement esgotat. Estem canviant i volem fer-ho amb tu. Tenemos que mejorar las infraestructuras y dotar a los museos locales de recursos económicos y humanos. La crisis no es un argumento en contra. Más bien, lo contrario, lo es a favor. En tiempos difíciles, los espacios que generamos convivencia, sentimientos compartidos y ocio, nos convertimos en estratégicos para superar situaciones colectivas difíciles. Dona suport al teu museu. Bé sigues ciutadà de peu, tècnica, polític, investigadora, o bé sigues escola, universitat, empresa, associació, ajuntament, mancomunitat o diputació, dona suport al teu museu. Pronte obrirem les portes. T'esperem als museus locals. Torna al museu. Tu dia porta significat. Et convidem a descobrir tot un món a l'etnoxarxa de museus.